perquè avui es demostra que si fem les coses, com diu un amic meu, diu, de pa, el que sap fer és pensar amb el cap fred però amb el cor calent. Jo crec que la pa és un exemple d'això. Que canviïn una sola coma les demandes de la ILP. Nació Empoderament.